Gol, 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 gol! Comença els descontrolats. Tot el camp és un clam. Som la gent blaugrana, tant se val d'on venir, si del sud o del nord. Ara estem d'acord, una bandera ens agermana, blaugrana al vent, un crit valent. Tenim un nom que el sap tothom. Barça! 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 Enhorabona, culers, comencem. Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes als Descontrolats. Presentem els nostres col·laboradors. A la meva esquerra, David Díaz, què tal? Tarda, perquè bona no. Vale, deixem-ho allà, no? Berta, Doncs com molt bé, estàs? Espera, molt bé. presento bé. Berta Caballero, per primer cop als Descontrolats, un aplaudiment per ella. Estàs nerviosa? Sí, però tenia moltes ganes d'estar aquí i també de que hagués presència femenina. Grande, ahí, és Ai, veritat. bé. Florentino també segur que té ganes que estiguis aquí, eh? Després del que hem vist. Bueno, A defensar el Madrid, no? sí, clar, Ho sempre. necessitàvem. Víctor Cucci, què tal? Doncs molt bé i molt ben acompanyat avui. No, dels tres ha sigut el més eufòric. Bueno, Biel Moreno també, l'únic que no mirava tant a càmera. Però Víctor Cucci, ojo, eh? Descontrolat. Biel, què tal? Molt bé, Adri, i tu? Aquesta introducció m'ha encantat. O sigui... Podria estar millor, però bé. Ja. Hugo Moya, ¿Qué tal, Adri? Una introducció sorpresa, però no tan sorpresa, no? ho sabies tu? Bueno, alguna cosa m'havia arribat. Ah, molt bé. Vinga, va, anem amb el debat. Comença el descontrol. El Barça campió de Lliga, una Lliga merescuda, treballada, davant un Madrid lamentable, també és veritat, o sigui, molt de mèrit del Barça, però també jo crec que l'altre dia al Clàssic es va veure el Madrid que ha tingut davant l'equip de Hansi Flick. Començarem vosaltres, culers. Quina creieu que ha sigut la màgia d'aquest Barça? Bueno, jo crec l'estima entre tots els components de l'equip. És a dir, quasi tots són formats a la Masia, o la majoria de l'equip és format a la Masia, i per tant hi ha aquesta connexió que tenen tots ells i que comparteixen tots per aconseguir aquest objectiu que ha estat, en aquest cas, guanyar la Lliga. Pedri, no? Lewandowski... No, he dit la majoria de l'equip, no tots. Ha dit la majoria. Vale, o sigui, la majoria. Si hagués dit tots... Està bé, és veritat. Sí, tots. Bugo, va. Bé, també penso que una mica el mateix que el Biel, penso que hi ha una bona comunitat entre l'equip, l'afició, crec que hi ha molta estima tant de tots els nois de la Masia i dels que no ho són pel club, i al final això a l'hora de competir, de defensar els colors es nota, no? Llavors crec que ha sigut una mica la clau del Barça aquesta temporada. Víctor, a més de l'estima d'aquest vestidor tan sa, alguna cosa més? O... Doncs jo crec que un dels punts més importants d'aquest Barça ha estat l'actitud de l'equip davant les adversitats. O sigui, jo crec que el dia de Girona, que el Barça perd el liderat després de perdre a Montilivi, aquell dia semblava tot molt fosc i jo crec que l'equip va remar tots junts i això va fer que sí, sortíssim campions aquest any i jugant molt millor que el Madrid. Berta, posaves cares quan parlava crec que ha sigut l'Hugo Biel, Moya o el el Biel. Biel, Per què posaves cares? Sí, perquè sempre hem de parlar de la Masia i, o sigui, jo, per exemple, sóc catalana i no per això sento menys ser del Madrid. Doncs el mateix amb els vostres jugadors, per exemple. Que a més no són tots a la Masia. I que a part, en això és veritat, o sigui, al final esteu faltant el respecte a tota aquella gent que és del Barça i no s'ha format a la Masia, no? No, jo he incluït també els que no estan a la Masia. Bueno, Biel Moreno i Víctor Cucci, que Jo sou més de casa, el que ve fora de casa no importa tant, no? No, jo no he dit això, jo he dit que el producte que tenim a casa és molt bo i que
el traiem fora, no? I ja s'ha vist que molts dels nostres jugadors han acabat sent estrelles mundials. Per què ha sortit aquest producte tan bo? Vols anar al tema? Bueno, és un tema econòmic que ha passat al Barça. No passa res per dir-ho. Ho reconeixo, potser Fermín o Gavis no haguessin tingut aquesta oportunitat si els diners no haguessin faltat. David, Mira, dos grans exemples de jugadors que no són catalans. per exemple? No? Els que acaba de posar ahir sobre la taula, Fermín i Gavi. Quina és la teva opinió? O sigui, què és especial d'aquest Barça que l'ha fet campió per tu? Home, evidentment els jugadors de la casa també influeixen molt. També la comunió que hi ha d'equip, perquè al final si tens molts jugadors que són de casa, que es porten bé, això no està al Madrid. I pràcticament a cap lloc. Llavors això també ha portat al Barça, a part de la qualitat, que la tenen, evidentment que la tenen. Però també ha ajudat a això. Per què? Perquè el Madrid no és que tingui menys qualitat que el Barça. Home, té més, per mi té més. Igual té més. Això, cadascú opina el que opini. Possiblement estan molt igualats. Però després la comunió que n'hi ha al Barça, aquesta sí que no està al Madrid. I ni estarà. A més d'això, que ho heu mencionat una mica per sobre, també creieu que és el Barça més emocional. I jo és veritat que crec que és el Barça més de carrer. O sigui, tu veus els jugadors del Barça, almenys ho veus a la Rua, no? Després veurem unes imatges, però crec que és com si posessin un aficionat a jugar a futbol. Sí, també al final és que parlàvem de la comunió. Són jugadors que estiguen a la Masia o no, ja traient això, sí que es senten representats, jo crec, per uns colors, i al final com que ho deixen veure bastant, saps? O sigui, nota com si fossis un aficionat. La veritat que és un... I un dels punts importants també és l'entrenador. O sigui, que la plantilla estigui així de connectada és en gran part gràcies a la funció de Hansi Flick. I això és el que li faria falta al Madrid, un entrenador que sapigués gestionar un vestuari. O sigui, creieu que Flick ja ha entrat a l'època, o sigui, una de les millors èpoques de la història al Barça, o creieu que li cal guanyar una Champions, per exemple? Per mi li falta guanyar la Champions. O sigui, ara mateix per tu Hansi Flick no està... Per mi encara no, també portem 2 anys amb ell. O sigui, és molt aviat per dir-ho. Jo espero que pugui entrar en l'enfrontament aquest. David? Què rius, David? No, bueno, que és lo de sempre. L'altre dia, el Clàssic, totes les entrevistes postpartit eren... Totes, estava la mateixa pregunta, en totes. Però clar, la temporada t'acaba en Champions i els jugadors, bueno, però és que ara em deu a dir de la Lliga... Els pica per dins. Els pica la Champions i es nota, i els picarà i els seguirà picant fins l'any vinent, o el següent, o el que sigui. És la motxilla més gran de la història del futbol, la que porta el Barça amb la No, Champions? tampoc, perquè el Madrid també ha estat 30 i pico anys sense guanyar la Champions des del 60 algo fins al 97, si no m'equivoco. Però això ja prescrit. Jo crec que sí. Ja prescrit. Tu creus que sí? Sí. Sí, jo crec que el nivell de frustració que hi porten a dins no... Bueno, es nota. Home, es nota. molt. Sí, Mentre tu creus no es barallin entre ells... Però, Berta, tu creus que el I Barça quan és guanyen la Lliga també es nota. Tu creus que el Barça és un equip frustrat? Sí. Sí? Sí, els aficionats, els jugadors i tot el club en si. Hi ha complexats, també? Sí, També. sí. O sigui, completito el sí, pack, no? un exemple mateix és a la Rua. Després ho veurem, vale? No ens avancem. Però... A mi m'ha agradat la Rua del Madrid aquesta temporada. Sí, ha estat bé. Per posar un apunt. Bé, bon comentari. A part d'això, o sigui, aquesta... Mira, us faré una pregunta que la pensava a casa i tenia ganes de saber la vostra resposta. Vale? Les altres era com, bueno, a veure què em diuen, però aquesta sí que m'interessa bastant. Us sentiu representat més amb aquest equip o amb el de Messi, Xavi, Busquets, Iniesta? Jo amb el del 2009, del 2008-2012. Bàsicament perquè és amb el Barça que vaig créixer. Llavors, veure com aquest Barça, també gent de la Masia, gent de casa, veies com dominava el món pràcticament, que sí, que no vam guanyar moltes Champions en aquella època, 2 de 4, i que tot el que tu vulguis, però per mi ha estat el millor Barça i dels millors equips de la història sense cap mena de dubte. Sí, o sigui, jo estic en la línia una miqueta de que a nivell futbolístic potser aquell equip era millor que el que tenim ara, això jo crec que no tenim cap dubte, però crec que els jugadors que tenim ara són molt més directes amb l'afició i tenen més tracte amb els aficionats i això fa que ens sentim més representats o més connectats amb ells. O sigui que sí. Sí. Hugo? Sí, bueno, també al final jo crec que també va a èpoques, o sigui, a la nostra edat crec que també estem vivint molt més el Barça d'ara per l'edat que tenim, per com vivim el futbol, almenys en el meu cas, amb 21 anys, que no com vivia el futbol quan jo tenia 10 anys. O sigui, no és el mateix. També no puc comparar perquè no estic al mateix moment de la meva vida, però crec que sí, que ara mateix o sigui, jo em sento bastant representat. Anem a parlar també del Clàssic, que és Ostres, el que... espera. Digues. O sigui, amb 10 anys va ser l'última Champions que vas veure del Barça, no? 11. He dit 10 anys per... No, perquè no, és fa 11 anys.
Ok. No, que volia... Vale. O sigui, quants anys, M'ha vingut del cap. tenies? Quants anys tenies? L'última Champions del Barça, el 10. 2015. Clar, Clar. 11 menys. 11. O sigui, anaves a quin curs anaves? No ho sé, Adri, A 11 quart de anys. primària. Ja tercer. No ho sé. O sigui, quan mires les coses en perspectiva de temps, t'adones del El que dur podem mirar és. en perspectiva és que, o sigui, fem un programa després de guanyar la Lliga del Barça i ens posem a parlar si la Champions, si no. Disfruta tu no. No, ja Clar. Disfruta tu no. Bueno, No, però si vols, mira, anem a fer una altra cosa. És que si voleu, a mi em farà ser quan dieu això de no, és que en un programa... És que si no, no hi ha debat. O sigui, si veniu aquí els tres a explicar-me a mitja hora que bonic jugar al Barça i que bonic és tot, jo de què parlo llavors, no? O sigui, la gràcia és que hi hagi un debat. Però I com... la gràcia és que tu, o sigui, envoltes el debat, en comptes de primer que hem guanyat la Lliga, per tu és més important que no hem guanyat la Champions que no que haguem guanyat la Lliga. De què vols parlar? No, del que tu vulguis, Vale, Ets però el per què heu presentador. guanyat la Lliga i la Champions no, per exemple? Perquè és una competició més regular. Ja està, és el que hi ha. Sí, A el Champions, Barça- un mal partit a Champions et deixa fora i es va demostrar aquesta temporada amb el partit de l'Aida amb l'Atlético de o Madrid. sigui Jo que... crec que en hi ha, Copa hi ha altres factors que també condicionen Sí, no, aquestes coses. ara direu-lo de Negreira. No, David... Ja Jo m'has no dit. anava a dir això, jo vull dir que, o sigui, sí, un partit és el decisiu de cada temporada, ok, són 11 partits que porteu decisius perduts els últims 11 anys, no? Llavors, què? Quin és el problema? Que l'equip no és... O sigui, que l'equip era el millor, però un partit se li va escapar? Home, una mica autocrítica. Però tu la Igual temporada no éreu del Barça- els millors, perquè ahir tothom estava comentant, no, sí, el millor equip del món. El millor equip del món ara mateix està per jugar a la final de la Champions. Tu, la veritat, I no diré quin perquè encara no serà el guanyador. El PSG. Bueno, El ja veurem PSG això, també. ja veurem perquè després Arteta et pot sorprendre o no, però això és un altre debat. Per tu l'eliminació del Barça de la Champions, per exemple, no està condicionada pel partit de l'Aida, un mal partit. Sí, clar, Home, està però- condicionada. Home, però Llavors, forma és el que acabo de dir. Però forma part. Home, però acabo si de ets dir. el millor equip del món no pots perdre 0-2 No, evidentment, a casa. evidentment. Bueno, jo, pues- jo no he dit això Però en cap no crec que moment. sigui pel mal partit, el d'anar, sinó per l'expulsió. O sigui, és condicionat per Bueno, l'expulsió. perdona, però l'expulsió... No, l'expulsió és clara, però jo dic que que- o sigui, condiciona el partit Bueno. després. Bueno, Ja està, no anem a parlar del clàssic d'aquest cap de setmana, que és veritat que la bona notícia pels culers és que el Barça fa un partidàs. Bueno, tampoc crec que va fer tan bon partit. O sigui, Jo crec que va anar una mica crec que mig sí. gas, una sí. mica, també. O sigui, és lo lamentable, que a mig gas Sí. va guanyar el Madrid. I després, no, vam veure com anava a dir el Madrid, que, o sigui, la versió d'aquest Madrid, mira, jo m'esperava, i ho vaig dir aquí, o sigui, que tampoc guanyar... Bueno, tu pots esperar perquè sempre confies, no? Però és que va ser una pintada de cara. O sigui, el Madrid no va fer res. Llavors, jo us pregunto, Berta, començo amb tu. Per tu és el pitjor Madrid que has vist, almenys en el segle XXI, perquè, com diu el David, en el segle XX vam estar no sé quants anys sense guanyar Champions. Sí, o sigui, de carrer. Veig un equip sense ànima, sense coratge, sense ego, sense absolutament res. O sigui, és un no res. I jo crec que el Barça, en aquest moment, també destaca per la situació en la que està el Madrid, perquè jo no veig un gran Barça, O sigui, però veig un molt mal Madrid. O sigui, creus que és més de mèrit del Madrid que mèrit del Barça? No, o sigui, el Barça ha fet una temporada regular, es mereix la Lliga, perquè se la mereix, però no considero que sigui un gran Barça com tot allò que diuen. Home, clar, un equip que segurament faci 94 punts a la Lliga, doncs... 94? Sí, Només? perquè al 100 no arribareu perquè, bueno, us queden 2 rivals. Mentalista David Díaz. No, queden 3 rivals, però 2 que estan lluitant per la permanència i que, evidentment, no guanyaran pel que sigui. Perquè sí. És veritat. Vosaltres us vau quedar amb ganes de més en el Clàssic? 100%. És que jo crec que es van conformar amb el 2-0 i van veure que el Madrid pues, potser no anava a fer res més i amb el 2-0, com ja els servia per guanyar la Lliga, pues, es van quedar allà. Per mi, si els hi pots marcar 5 gols, pues, Però- has de marcar els 5 gols. També penso que no és el primer clàssic que passa, que el Barça fica 2 gols i ja el Barça a tocar enrere i ja està. Home, el no, Barça, jo justament. no ho veig així. O sigui, de fet, penso això del Madrid, que el Madrid sempre es conforma, Totalment. quan jo us veig amb moltes ganes. O sigui, si ens podeu fer 7 gols, ens el feu. Això és veritat, sempre és el Madrid En canvi, el Madrid frena, bueno, i això, o sigui, a mi em molesta. O sigui, em falta per al meu equip. Però Berta, tu creus que a Madrid li falta futbol o tot va relacionat amb aquesta ànima negra que No, òbviament, tenen? jo crec que li falta futbol, però és que el problema no és un jugador, com poden assenyalar Mbappé, per exemple, ni 2 ni 3. O sigui, jo crec que aquí ha d'haver un canvi increïble en comú. I també, si s'han de tocar els intocables, doncs es toquen. Qui són els intocables? Bueno, potser, no sé, Valverde, Mbappé... I què estava fent Mbappé al Clàssic? Ho veiem, no? A veure què estava fent Mbappé mentre es jugava al Clàssic.
doncs veient el clàssic, amb el 2-0 ja, millor posar el 2-0 que el 0-0, ja la Madrid. Bueno, Bueno, jo Potser crec arribaria que... tard a l'iniciar el partit. Sí, jo crec que va Estaria encendre- dinant amb Esther Expósito i arribaria Jo tard. crec que va Estava encendre la Itàlia, tele o en aquell sopant. moment. bueno, però a la Madrid és un missatge bonic. Vale, però, Per cert, David, no sé si és No. futbol pirata, això no Sí, ho la sabem, Bein o sigui, no Sport, entrarem. arroba Tebas. Però, David, no t'adones que sempre puja una història en el pitjor moment? Avui igual diuen Florentino roda de premsa i puja una foto amb Ceballos i Carreras. I ahir va Però pujar què una passa? O entrenant sigui, al tu veus gimnàs. que aquí no hi ha res premeditat, que és tot espontani, no? Per mi sí. A mi aquí sí que ho veig super espontani. O sigui, vull dir, el Madrid està perdent 2-0, és el que hi ha, o sigui, esteu fent el pitjor partit, bueno, no el pitjor, però els pitjors 20 minuts possiblement de la temporada i Mbappé, pues, igual no havia encès la tele, l'encén, o no sabia, o no havia... Dic, bueno, igual... Potser no pensa- sabia que hi havia clàssic. No, sí que ho sabia, evidentment, però, S'ha trobat a la ostres, tele. el meu equip va perdent, aunque en las malas, pues yo también a la Madrid, ¿no? Però Bueno, jo crec que a les males no s'esborra. no Enmig de la s'esborra. temporada, no. Bueno, això Per- és ja... A mi què no no- em serveix Uau. per res, aquesta Però és el que què? vol deixar veure, Però no? per què llavors, si és tan madridista com posa aquí a la foto, per què no estava al Camp Nou veient el seu equip i recolzant el seu equip? Això és una Encara altra que estigués història. lesionat. O sigui, aquí t'acaba de... Però que això és una altra història. No, però té raó, O sigui, t'has dit, és que vol demostrar el seu amor pel Madrid, perquè jo que es segui amb els jugadors... Que vagi allà. al camp i doni la cara, Clar. com Home, a com veure. fan tots i ja està. David, mira, tu No. aniries al camp o no? Per veure com van humiliar el Madrid d'aquella manera i al minut 20 ja estàvem amb l'oso és. No, però dic- Jo, no. Tu no haguessis anat al camp, tampoc? No. No m'ho una, altra crec. cosa és que m'esborri o no m'esborri. O sigui, si ja m'he esborrat, jo no vaig al camp. Si, Per què? si tinguéssim un equip de descontrolats, a què tu aniries? A veure, això és una altra història. A sobre ara que estàs lesionat. A veure, és una altra història, però... No Sí sé, que és aniries. un equip on estàs cobrant diners i, bueno, pues sí, és l'equip... No, estàs cobrant diners, no. Ets l'estrella de l'equip. Clar, estàs L'estrella cobrant que han diners. venut durant 7 anys, Vale. que anava a canviar la història del Madrid, que el Madrid anava a guanyar 10 anys sense títols del Barça. És la millor història del Madrid del present i agafes el clàssic, a més d'esborrar-te i el dia següent pujar una història al gimnàs, a més d'això, no vas a recolzar els teus companys al Camp Nou. No seré jo qui defensi Mbappé, o sigui, és que em però dóna pots absolutament fer-ho. igual. La Berta ho farà o no? No. En aquest moment, no. Sí. Sí, no sento que hagi de defensar Mbappé. Vinícius- Per exemple, l'altre dia, quan va sortir el comunicat on Tchouaméni, Valverde i tal, de fet, van sortir unes imatges on Mbappé surt rient-se i amb la finestra baixada. Però és Saps que- que t'estan gravant? I encara hem Dos d'escoltar dies que ell no ho seguits, sabia, saps? Que ell no ho sabia. 2 dies seguits, finestra baixada. Sí, Mira, això... No pot ser, tampoc. Al final tindrà raó el León, El León, no? Sí, tindrà la seva Al part de final. raó, però un tio que t'ha fet no sé quants gols en aquesta temporada, pues, com quan Luis Suárez els feia al Barça i el van fotre fora per 0 euros i a l'Atlètic de Madrid. Però és que Doncs no tenia raó ni un altre, ni un ni l'altre. Però és que sembla que el gol sigui aquí la immunologia. Home! I que si marques un gol i tens dret a fer el que et surti d'allà, és que sembla això. Sí. No, però Vale, què els poses, a números són Gonzalo? números. A Gonzalo el poses. No estic dient això, però dieu, no, és que com ha marcat 50 gols, doncs clar, no se'l pot criticar per no sé què. No. Jo crec que t'has... Sí. Ella ha fet la seva feina. No, Ah, no l'ha fet del tot. No, la seva no, feina no. va ser venir al Madrid a guanyar Vale. títols i no ha Sí. guanyat cap. Bueno, vale. No, sí que ha guanyat. Supercopa d'Europa i després a la Intercontinental. Sí, bueno, sí que ha guanyat ho heredaven els de l'any passat. Sí, però s'ha de guanyar la final, S'ha de guanyar. Mira, aquella final la guanyem amb Gonzalo, Ceballos, Brahim i Mastantuono. Sí, Contra el també Chelsea. No, era Atalanta. Era Atalanta, Atalanta perdó. i era el com era l'altre? El Pachuca. Pachuca. Per favor. Contra l'Atalanta. T'he alguna contra cosa? Que va guanyar- Contra el Pachuca. Va ser l'únic que va guanyar aquell Bayer Leverkusen de Xavi Alonso que no havia perdut cap partit de la temporada. Aquella. Home, també s'ha de guanyar el partit. Sí. Però sí, que és veritat, que no... Que de títols així com a tal, Liga, Copa, Champions, no ha guanyat Sí, cap. reculómetro activado. No, reculòmetre no, però ha guanyat. No em diguis que no ha guanyat. Jo, com a estudiant de periodisme, t'he de dir que sí que ha guanyat No, títols. periodista, Els té. ja ets periodista. Bueno, estudiant. Després veurem si puc acabar la carrera o no. Hi ha exàmens molt complicats. Et consideres bon estudiant? Bueno, sí. Sí, és bon estudiant. Vinga, anem a veure com va ser la celebració dels gols del Barça el mateix dia de guanyar, després veurem les de la Rua. I sí, després parlarem de Florentino també una mica, però bueno, ja han hagut dos tradicions, no? Una és la de Olmo, Pedri i Eric. Anem a veure quina és la tradició que ja han agafat. Otra más, chavales. Home, la veritat que a mi, ¡Pedri, Pedri! a mi em sembla... O sigui,
molt bonic en el sentit de que... No, i és veritat, o sigui, a mi m'agradaria, ho podem tastar, a mi m'agradaria que el Madrid, per exemple, quan guanyés, que això no ho feia, guanyava i esperaven el dia següent anar tots a la rua, sortien... A mi m'agrada això, que vagin pel carrer a treure gols al Barça en bici, no sé. Jo crec que ha sigut una tradició una mica, bueno, no forçada, però l'any passat es va fer perquè van anar a veure a Ferran, que És veritat. Que estava estava operat ingressat a l'hospital. d'apendicitis. I jo crec que a la gent li va agradar tant quan van veure aquesta imatge que han dit, pues, la repetim aquest any, igual que la de Caçador a plaça Catalunya. L'anem a veure. Vaig quedar amb gana també, i vam dir, anem cap allà. Bon exemple, això és important, eh? Bueno, és increïble, la veritat. Sí, Les coses són... Lo bo que aquest any no ha anat amb segurates també coberts. Bueno, No? L'any passat va ser bastant polèmic. No, però l'any passat és més original, més tal. Aquí han contratat també a filmmakers de Netflix per fer-la el vídeo reel. Però està la bé. qüestió és qüestionar. A mi això em sembla molt natural i a més afavoreix doncs, la imatge aquesta de comunitat. El David a tu no t'agrada, no? No, la imatge en si sí. És perfecte, home. Però és molt preparat, no, dius? És preparadíssim. Home, si han contratat els filmmakers. De ja fet, t'ho dic. ahir vaig estar veient a la nit l'Esport 3 i deia Lluís Carrasco que estava planejat que Caçador i Fermín fossin a la Barceloneta a banyar-se amb J. Jordi i ell. Fermín no el vaig veure. No, però van dir això, O sigui, vaig estar veient el programa i res, una dada una mica... Està bé. El que no va anar a la Barceloneta, però sí que va anar a Luz de Gas, va ser Joan Laporta, com sempre. que No falla. tenim un vídeo que és brutal, o sigui, m'encanta, ho sento, però és que m'encanta. David, tu i jo que hem viscut molt de prop les eleccions aquest any, o sigui, és que crec que no hi ha ningú que s'ho mereixi més que la Sí, Porta. sí, no, és el que hi ha. És el Barça de Flick o de la Porta? Jo començo a tenir dubtes, perquè si la Porta... No sé, jo crec que és tan important, igual que el Florentino ho és al Madrid, o sigui, la Porta crec que s'ha guanyat una posició brutal. Sí, o sigui, però el que passa aquí és que jo no crec ni que sigui el Barça de la Porta ni de Hansi Flick, jo crec que és de tots dos. I això el que fa és que sigui un Barça unit, i per això és tan bon Barça. Has trobat l'equació, és veritat? Els dos. Jo considero que és el Barça de Flick i això és el que ens porta a tenir èxits nacionals almenys, ja que és el Flick qui pren les decisions i li diu a la porta el que vol i el que no vol. I Bartomeu va ser qui va fitxar Flick. No. Va ser la Porta. Sí. O sigui, també té una part del... O sigui, al final Flick està també per gràcies a la Porta, no? Sí. Molla? Res, no, jo una mica la mateixa dinàmica. O sigui, no crec que sigui cosa de Flick, cosa de la Porta, o sigui, cosa de tota la directiva que hi ha, Deco, Bojan, o sigui, una mica tots, i ja està. O sigui, al final has apostat per un entrenador, ha sortit bé i ja està. També crec que la Porta té aquesta ànima de no ser un president formal, d'estar també com un animador més, com si fos un ultra, i bueno, també crec que això li dona una mica d'essència, encara que de vegades es passa una mica, però bueno. També un altre vídeo que es va fer bastant viral, i a més coneixem a la gent que surt al vídeo, anem a veure'l. Chesney fumador. No, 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 no. Chesney Chesney fumador. Chesney fumador. Chesney fumador. Us agrada o creieu que és una mala imatge? A mi em sembla una mica que un jugador professional, segon porter del Barça, estigui aquí fent això. Bueno, jugador professional que... No, aquí no, res a dir. O sigui, un jugador professional que ve d'estar retirat i ve al Barça, pues està. D'animador, o sigui, és que no... Sí, per mi és el seu paper de l'equip. Però també és una mica raro, que el Barça tingui un animador a l'equip. Sí. Bueno, tu volies portar Carvajal a la selecció d'animador fa una estona. No, l'únic que tu no és el estona. mateix. O sigui, jo vull portar Carvajal a la selecció perquè crec que farà el paper... No és el mateix ser un animador, estar dins de l'equip, capità, estar lluitant, perquè a part Carvajal sent a Espanya, la veritat, jo crec que a Chesney el Barça li dona igual, sincerament.
Sí, està ja passant l'estona i... O sigui, jo crec que a Chesney el vas fitxar perquè en el moment sí que el necessitaves, perquè tenies la lesió de Ter Stegen i tenies que fitxar un porter, però crec que ara mateix s'ha quedat el vestuari pel tema de la química. O sigui, jo crec que és més per això, no un animador, sinó per el tema de gestionar el vestuari, aquests jugadors també venen bé. Però no creus, Víctor, que està ajudant, per exemple, molt a Joan Garcia? O sigui, per exemple, Clar, o sigui, amb la sí. seva experiència que té... Sí. David? O sigui, espera, la lectura que fem d'aquestes dues intervencions, una és que està ajudant a Joan Garcia i l'altra que, Clar que sí. i l'altra que és la persona que coneix els jugadors del vestidor. Els de la Masia no es portaven bé i ha arribat un de fora que estava retirat. També, és o així, sigui, el vestidor. però no té res a veure. Però, Però és el que heu dit. També uneix Gavi, o sigui... però David, què et passa? Perquè poses la mala No, cara. que el nom de Joan Garcia que li No, posa... no, però a veure. Un moment, o sigui, m'esteu dient que un tio, amb tots els respectes del món, que ve d'estar retirat, ara és Iker Casillas en el Prime i està ensenyant a un jove Però jo no- Joan Garcia jo no- que no ha fet res a la seva vida i ja està... No, home. Jo no dic que està ensenyant a parar. Jo Home, dic que ja. està ensenyant... Tio, ara et posen un periodista que porta 40 anys treballant de periodista i no t'ajuda a ti, com si fas 40 programes amb ell. Està Però jo no crec que sigui veritat que Ja té necessari. una trajectòria, L'hauràs... I Chesney no, té la L'estarà ensenyant, trajectòria, evidentment. l'estarà ensenyant a fumar, perquè... Sí, ja em diràs tu per què. No, no tenim ni idea, però bueno, da igual. Vale, perfecte. Bueno, doncs anem a... I tu tampoc. Sí, Ni no, tu ni jo sí, jo estic dient Ah, tu sí que tens el paper idea. que crec que té Chesney, i tu estàs dient que Joan Garcia no ha fet res a la seva vida i que Chesney és un retirat i que no sé què, no? No, O sigui, no acabo de dir res, de Joan. després et veus al programa, has dit que un tio que no ha fet res a la seva trajectòria. No. Vale. Jo t'he entès, jo t'he Berta, entès. defensa el David. És que tampoc ha sigut tan... Vamos, acabo de dir que un tio que ha estat a porter a la Juventus, que sí a la Roma, i sí, ara ve d'estar, de no fer res, en els anys que no ha estat jugant, això és veritat, no? Sí, sí. Ve al Barça, que sí, que va ajudar, però ara no està fent el paper aquí de... No, està ensenyant a Joan Garcia, perquè per això també estava Ter Stegen, que ha sigut més fundamental aquí a Per Can exemple. Barça, no? Sí, sí. Sí, sí, perquè no? que, perquè que Chesney està molts anys a l'elit i tot, però tampoc el recordo com un porter. Vamos. No sé, jo No, crec però que no ha està- estat al top 3 de... No, és un fitxatge no, de no necessitat. ho està dient ningú, No, però això. després ha estat titular davant de a la Juventus de Buffon, a la Roma Sí. d'Alisson, a Arsenal davant de Peter Checo, Sí. d'Emi Martínez, o d'Emiliano Martínez, que després han estat estrelles mundials. O sigui, també són... ha fet fora a gent que al final ha estat gent molt internacional i que ha acabat guanyant coses molt importants. Ara que el t'he vist ara perfecte, aprofitem i ens dones algunes dades, no, del clàssic? Si voleu. Jo Home, encantat. ets Mr. Dadites, ara ets Mr. Dadites. Bueno, tinc una que ha sortit a tot arreu, que és que el Barça per primera vegada ha aconseguit guanyar una lliga guanyant el seu rival. I les que altres mai dues havia que ningú passat a la sap, seva que història. aquestes són les que interessen de veritat. L'altra és, el partit va acabar amb un 2-0 i l'última vegada que el Barça va acabar guanyant 2-0 va ser el 2011, segurament us en recordeu de les semifinals de Champions, que va acabar 0-2 amb doblet de Leo Messi, aquella magnífica En un clàssic, no, vols dir? Sí, Ah, magnífica assistència de Busquets, no sé si la recordeu. Sí. Ah, vale. He vist moltes semifinals. No sé. Bueno, de Ara Madrid-Barça mateix. no crec, perquè... Bueno. I l'altra dada? Bueno, i després vull complementar aquesta, que és, allò va ser en el Bernabéu. En el Camp Nou va ser el 2008, en el primer clàssic de Guardiola, amb un gol d'Eto i de Messi. I després, la tercera, no és del clàssic, sinó és d'una cosa que va aconseguir Flick, que s'ha convertit en el setè entrenador a la història del Barça en aconseguir en els seus 2 primers anys 2 lligues. Ah, molt bé. Interessantíssim. I ara que estava parlant amb vosaltres de Joan Garcia, Luis Enrique va ser l'últim, veritat? No, Valverde. Ernesto Valverde. Ernesto. Ara que Si estava voleu, parlant tinc la llista, us els puc dir No, tots. no. de Joan Garcia, ara us plantejaré una pregunta, però abans anem a veure el vídeo. El de Joan Garcia, sí. Bueno, tenim també abans, si voleu, el Pla Air, i van haver-hi 750.000 fans. This is going to be a long 750.000 persones a la Rua. On has tret la dada? Per saber, oficial de l'Ajuntament de l'han Barcelona. posat. Sí, va ser espectacular, quasi 1 milió de No persones. es podia ni caminar. Sí. Va ser, hi havia molta gent, no, Hugo? No es podia ni caminar. Jo vaig anar primer a la Pedrera, que és on era com al final, bueno, no al final, però l'últim punt d'animació, i bueno, allà no es podia ni caminar pel carrer, o sigui, una realitat. I ara sí, anem a veure lo de Joan Garcia. Juan García, es de la vacía. Chelsea fumador, Chelsea fumador, Chelsea fumador. Vale, he agafat el vídeo sencer, però
el que m'interessa és la primera part. David, creus que Joan Garcia és de la Masia? No. O sigui, a veure, no és de la Masia. No. No, evidentment que no. És una dada que està Però contrastada. et molesta Podeu que ho buscar digui? tots els... Et molesta que ho diguin? O sigui, No. creus que Joan Garcia és culer de veritat? A o... més, que ho digui Chesney, o sigui, em dóna igual. De fet, és que em cau tan bé el tio que digui el que vulgui, ell. Si també va fer càntics de, bueno, queremos la cabeza Joan, no sé què. Ah, sí, veritat. És que no l'has posat, pensava que em posaries aquell vídeo. Jo també. Sí, jo també. Digo, No, bueno. això no. Bueno, doncs, no sé, és que què vols que et digui? No. Tens algun No missatge? és de la Masia. Tens algun missatge per la gent que diu que és de la Masia? Res, que és fàcil mirar Transfermarkt o a l'app que vulgueu de futbol, mirar on ha estat abans i veure que Joan Garcia mai ha estat a la Masia, de fet ha estat també a l'Adam, i també per allà pel seu poble, no sé si a Manresa o a propi Sallent. O sigui que no, mai havia estat al Barça fins fa uns mesos. No hem posat lo de queremos la cabeza de Joan perquè és una mica violent, el càntic. Però sí que hem No, però posat... no és violent perquè el fa graciós, el tio. Home, ja, però a veure, que no és normal allò Ara que ja vau tenen cantar. justificació pel següent derbi. No, però sí que va haver-hi un càntic que el Barça és veritat que va guanyar la Lliga i al final jo crec que en recordar-te el Madrid, bueno, està bé, acabes de guanyar, és el teu màxim rival, però en recordar-te l'Espanyol jo ho trobo una mica, no brut, però una mica com de complexa. Anem a veure el vídeo. És Fermín, aquesta. Sí, m'encanta. David, què opines? No, que ara el Barça ha aconseguit el seu segon títol de l'any. El primer ha ser guanyar l'Espanyol i el segon és ara guanyar la Lliga. Home, la celebració contra Guanyar la l'Espanyol... Lliga contra el Madrid. La celebració contra l'Espanyol va ser igual o quasi igual a quan van guanyar contra el Madrid el passat cap de setmana. Llavors, bueno, d'aquests càntics, a mi em donen igual, la veritat. Vull dir, Hugo, espera. la veritat que de jugadors no m'ho espero, de la grada és normal, vull dir... home, és totalment normal perquè també al camp de l'Espanyol s'escolten aquests càntics, llavors és totalment normal i tampoc em fan mal, ni... però bueno, que ho facin els jugadors, doncs bueno, els jugadors de l'Espanyol no ho fan, llavors ja cadascú, doncs, oye, s'estan posant al nostre nivell, no? Per què? Perquè s'estan igualant, no? Estan repetint els mateixos càntics, però en contra de l'Espanyol i els mateixos jugadors, cosa que els jugadors de l'Espanyol no fan. Perquè no guanyeu. El què, perdona? Perquè no guanyeu, no feu una rua i no feu... Home, a veure, quan ho fareu, els amb l'equip càntics? que tenen... Bueno, a veure, Quan fareu els càntics? es van fer... No, jo... L'any que ve, quan ganeu l'Hypermotion, potser podeu fer-los. Sí, o sí. Bueno, anem a veure també una cosa que va fer Rafinha, perquè va haver-hi un madridista que també volia estar a la rua. Al final, la rua és de tot, no? Molt bé, Rafinha, Deixem perquè diu Lugo Moya que se l'escolta, li fa il·lusió escoltar-se. Bueno, no s'escolta, però molt fluix, però se m'escolta perquè justament era el noi que estava a la meva esquerra gravant, o sigui, jo estava allà, al mateix plànol del noi. Però això sobra una mica, o sigui, jo crec que... Sí, sobre que es posi a la finestra amb la samarreta del Madrid, o sigui, anem a veure, però el jugador no cal que faci la feineta. Clar. Sí. No, Víctor? Sí, jo aquí estic d'acord, o sigui, això sí que sobra. Sí, els No, és que càntics, ja els que estàs vulguis. defensant tot, Hugo. No t'estàs donant A compte. part, és Però què fas? perillós el missatge Posant a la finestra Bueno, amb la al final camiseta del estan Madrid. passant per casa teva, pues, fas Home. la gràcia i ja està. És un aficionat. Rafinha és un jugador, és una figura pública. Ahí està. Clar. No ho veu Si bé, haguéssim Hugo. de mesurar per mi- tot el No, que els per- aficionats fan... Rafinha és el bé del món. En canvi, l'aficionat que estaven passant per casa seva, no, aquest, vamos, a la presó ha d'anar. Potser no era a casa seva i s'ha posat allà. Ah, sí, però- clar. Espera, Ja, que ha alquilat... Tens tu el registre d'empadronament d'aquest noi allà? Espera, no, sí, Hugo, anem a veure... Espera, que ha alquilat el pis aquella tarda, No. res més per ensenyar la samarreta als jugadors del Barça, quan podria haver anat a la pròpia rua, a baix, Sí, sense gastar-se no cap diner. No s'atreveix, aquest No. és el problema. Que no s'atreveix a fer-ho a Home, sota. a veure, perdona, aquest No. a veure, jo tampoc baixaria amb una samarreta. Home, amb el clar, logo del però això Barça. es tracta que a la distància tot el món és molt valent, a la distància. Bueno, però no anem tampoc a arratar ningú ni posar aquí com... No anem a ser... Que baixi, que ho faci. Si ho fa a sota, a mi em dóna igual, que ho faci. Bueno, anem a canviar de tema perquè només calia dir baixa i ja el posem al seu lloc. La mentalitat. Però bueno, anem a veure una altra cosa que també és curiós. El Barça, un club català que defensa el catalanisme, també a vegades es passa de la ratlla i veiem el tuit Lewandowski és a català now, no? I amb la bandera independentista, està bé. No, La nova senyera.
No, que no heu posat el tuit correcte. El Futbol Club Barcelona /es, que és en espanyol, perquè aquest és l'oficial i és en anglès, clar, han posat, visca Catalunya i visca el Barça, cor groc, vermell i blau. Ah, doncs no l'he vist jo, aquest. Doncs aquest és el guai. Doncs anem a parlar d'aquell, si vols. Què et sembla, David? Vergonyós, no? Bueno, no, el Barça sí que sempre s'ha mostrat com un club polític, llavors, sí, s'ha mostrat sempre, llavors tampoc, si ells volen que sigui així, doncs és que res a dir. Vale, doncs canviem de tema. No crec que només hi hagin aficionats catalans, o sigui, no crec que a la gent, jo que sé, de Badajoz, de Cuenca, que siguin del Barça, els hi faci molta gràcia veure aquí, això. aquí també vam anar al partit d'Espanya, a l'RCB Stadium, hi havia molta gent del Barça. Clar. Sí, també, amb banderes del Barça i espanyol. Bueno, però que al final jo, això no entro, és tema política, però m'ha fet gràcia, no?, perquè al final, si en comptes de posar la bandera de la senyera, poses una bandera que no està ni reconeguda com a bandera, però bueno. Bueno, és l'única que vam ondejar, tampoc. Sí, bueno, no, espera. De fet, no. Mira, anem a veure el que ha dit Flick de lo de Palestina. Vale. No, però David, està bé, així vas donar un flow al programa, està bé. I said to him, if he wants this is his decision, he's old enough, he's 18 years old. I think we are playing football, and you can see... Doncs deia Hansi Flick al principi això, que ell no li agraden aquestes coses. Bueno, independentment d'això, o sigui, jo crec que a sobre no estem en un moment per bandejar aquest tipus de banderes, o sigui, el Mundial és aquest estiu i al final jo crec que la meitat de l'equip del Barça doncs, pot estar convocat pel Mundial, bueno, la meitat, part de l'equip. Creus que si ondeja la bandera catalana no han d'anar seleccionats amb Espanya? No, l'estelada. És que allò no era la bandera de Catalunya. Perquè també hi havia imatges de la senyera, no només era la bandera. Bueno, ja estic opinant del vídeo. Jo et faig una pregunta. O sigui, si estan en aquella bandera, tu creus que no han d'anar convocat amb Espanya encara que tinguin el millor nivell del món? No. No. He preguntat a la Berta. Pues contesto jo també, no. No. Berta. O sigui, em sembla una ofensa. Perquè si estàs defensant una cosa que és tota la contrària al que vestiràs al juny. Xapó, Berta, molt bé. Vinga, anem a canviar de tema, que tenim poc temps. L'Espanyol, que ha anunciat que Monchi és el nou director general esportiu. David, content, no? Imagino el fitxatge. Home, sí i no, perquè si baixem a segona no es queda. Bueno, però a veure, no anem a parlar de segona, sí. No, sí, clar que s'ha de plantejar la possibilitat, estàs a 2 punts, no? O no? Sí, però em refereixo, estem parlant del fitxatge de Monchi com a tal. No t'avancis. No, home, com a fitxatge és un fitxatge il·lusionant, si ens quedem a primera és un fitxajón, i és que si fa la meitat de bé del que ha fet a Aston Villa o Sevilla, és que jo ja estaré contentíssim, perquè amb Aston Villa ja estàs veient el que està ara mateix, final d'Europa League, 5ens a les classificacions de la Premier, i si fa la meitat, que no et dic anar a una final europea, però és que classificar a Europa o mantenir-te en mitja taula de la Lliga sense patir com ara estem patint, doncs la veritat que jo estaré molt content. I ja et dic que no crec que sigui res més això el que pot arribar a fer Monchi. I el millor dels millors Sevillas de la història també estava Monchi. Sí, per això. No, que crec que és un fitxatge molt acertat per part de l'Espanyol, però em sorprèn per part de Monchi, que hagi escollit anar a l'Espanyol, perquè en el seu moment va dir que no aniria a cap altre equip espanyol. Jo t'ho puc explicar. No, és molt fàcil. Ara mateix és president del San Fernando, del Club Deportivo San Fernando 1940, i ningú club li deixava compaginar el ser president i ser director esportiu. Llavors l'Espanyol sí que l'ha deixat, Alan Pis sí que ha deixat això, i Sevilla, per exemple, no li deixava. Però al marge d'això és veritat que si no li hagués agradat el projecte no crec que hagués anat. Clar. Sí, l'Espanyol amb Alan Page també, igual, i també, hòstia, no és el mateix tenir no me'n recordo qui era el president d'abans, el Juno. No, sí. Bueno, aquest tio. Asiàtic, sí. No és el mateix tenir aquell que tenia l'Ampeix, no? Chen. El Chen. Sí, no me'n recordava tampoc. Sortia Peter Lim, tio. Sí, a mi Hulei. Hulei era el jugador. Sí. Ara anem a veure la classificació de la part de baix, perquè, hòstia, com està la cosa? Jo crec que és de les millors lligues en quant... Ojo el Girona, Estàs nerviós, David? No, ara mateix no. Demà. Demà anem al camp, jo vaig també. Vas també? Sí, ara s'està jugant un Levante-Celta, un Celta-Levante, que de moment va perdent el Celta, però si el Levante acaba guanyant, també la cosa es comença a apretar. No va perdent el Levante? No, va guanyant el Celta. 1 minut 45. Per això. Acaba d'empatar el Levante. Mirat anava a abusar-ho. Pues jo volia fer la quiniela, crec que se m'ha passat ja. No, mira, millor m'ho poses, perquè ara
hi ha 2 equips amb 37. Llavors... No, compta l'Espanyol, el Girona, a part, estan els dos allà. Jo crec que es salvaran, però veurem. No sé, jo Espanyol crec que un Atlètic baixa. Club, Espanyol Jo crec Atlètic que un Club. baixa, Serà. dels catalans. Pot ser el Girona, no? No ho sé. David, vas parlar també amb Àlex Cano, vas estar a l'Europa, no? Sí. I vas parlar amb Àlex Cano i se't va passar pel cap fer-li una pregunta, no? Sí. Què li vas preguntar? Em va caure molt de hate per aquesta pregunta. Li vaig preguntar que si es veia l'any vinent jugant contra el Sant Andreu, que ja havia pujat a primera RFF, o jugant a una suposada segona divisió contra l'Espanyol. Doncs anem a veure la seva resposta. Podia anar més. L'any vinent, Europa Sant Andreu o Europa Espanyol? Hòstia, espero que ni un ni l'altre. Espero que l'Espanyol es salvi i que el Sant Andreu doncs, doni l'enhorabona per l'ascens, però esperem que nosaltres doncs, intentar aquesta opció màgica que tenim d'aconseguir un ascens a segona divisió, que és molt difícil, però que està en el nostre somni. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la temporada. Però està bé, si vas tenir hate vol dir que la gent li va agradar i ho va mirar. Sí, Fins i tot hi ha gent que ha tirat d'hemeroteca, no? De que eres de l'Espanyol i no sé què, no? Bueno, és que tampoc s'equivoquen. No, però bueno, sí, vale. Està bé, la pregunta està bé. Va, anem amb la secció de futbol de fang. Doncs el David, que va estar al Can Dragó a veure el Club Esportiu Europa, que va empatar 3 contra el Villarreal B, va ser un partidàs, no?, almenys, o sigui, 6 gols, i l'Europa, que va tenir una ocasió final, no?, un penal, com va ser? Doncs res, a l'Europa li van assenyalar penal al temps de descompte i l'encarregat de xutar va ser Jordi Cano. I va passar això. Doncs desgraciadament va fallar el penal i l'Europa va empatar 3. I també vas parlar amb Cano, no? A part d'aquesta pregunta sobre l'Espanyol, també li vas voler preguntar sobre el partit, no? Sí, anem a veure-ho. Estem amb Àlex Cano, capità de l'Europa, avui empat. Com has vist el partit en línies generals? A Can Dragó, al Nou Sardenya, on sí, la nostra afició doncs, lluita fins a l'últim moment. Hem fallat el penal al 94, una llàstima. Però bé, un empat que ens segueix allà ficats a zona de playoff. Són 36 jornades seguides en zona de playoff. Queden 2, això s'apreta. Però anava a dir que anàvem a lluitar doncs, per això, a falta de 2 jornades, estan ficats allà dins. I ara a Tarragona contra un Nàstic que juga tot i serà un partit molt complicat. T'hem vist substituït al minut 31. Què ha passat? Decisió tècnica? Molèsties? No, unes molèsties musculars. Però bueno, no serà gaire cosa. Era millor doncs, parar perquè podia anar més. Doncs sí, comentava això a l'Escano perquè va ser substituït al minut 31 i la gent es va preocupar i li vaig preguntar. Un partit, la veritat, molt interessant, entretingut, en el que es veia per moments el Villarreal B que dominava i fins i tot podia golejar i al final del partit ja es va veure que l'empat va ser un resultat just. També tenim a la mateixa divisió on el Sabadell va perdre 4-3 contra l'Atlético Madrileño, que clar, està tercer de Lliga, el Sabadell segon i el Dense primer. Derrota molt dolorosa, sí, aquesta. Anem a veure el vídeo de l'afició de Sabadell desplaçada a Madrid per veure aquest partit. Al final del partit, això, A la Berta li està agradant, el Sabadell, és molt del Sabadell. També Rubén Martínez, el capità del Sabadell, va deixar aquest missatge a Twitter, on diu: por lo que luchamos es tan bonito que en estas 2 semanas no se puede perder ni un segundo de energía en lamentaciones. Elegimos creer. Bàsicament, el capità de l'equip. Això sí, tenim la classificació de primera RFF. No la tenim, però la podem dir ràpidament. La podem dir ràpidament, és l'Eldense que va empatar, o sigui, no s'escapa del Sabadell en aquesta lluita per... Ah, sí la tenim. Sí la tenim? Ah, vale. Aquí ho tenim tot, aquí ho tenim tot. És que aquí no teníem apuntat, però sí que la tenim. Llavors, l'Eldense, que està primer amb 66 punts, va empatar, per això no s'escapa de més, el Sabadell segon amb 65 i l'Atlético Madrileño tercer. Cal destacar una cosa, aquest cap de setmana juguen el tercer contra el primer. El primer contra el tercer, a jugar a Elda. Llavors serà interessant per al Sabadell, si empaten, es posaria primer si hi guanya. És que sembla que ho estiguin fent aposta, perquè a l'última jornada... No, literalment. Sí. Van perdent, van guanyant, van empatant, llavors... Al final, jo crec que serà l'última jornada quan es decideixi tot. Sí. A Sabadell l'Ajuntament ha dit que posarà una pantalla gegant per l'últim partit contra el Tarazona. Molt bé. Un Tarazona que, de fet, va guanyar el Nàstic
Va guanyar el Nàstic per aquesta lluita per la salvació i veiem la zona baixa també d'aquest mateix grup de primera RFF, el grup 2, on veiem el Nàstic que es troba en posició d'ascens amb 43 punts. Home, tant de bo no baixi el Nàstic, la veritat. No, tant de bo que no, i de fet tenen un partit molt important aquest cap de setmana i juguen contra l'Europa, a casa. Llavors... No, juguen a Tarragona, crec. Pues això, a casa. El Nàstic té un partit important a casa contra l'Europa. Perquè estava en mentalitat a Europa, jo. És que Doncs no, el Nàstic té un partit important a casa contra Europa, una Europa que està a playoff, però que veurem si el Nàstic pot guanyar i apropar-se en aquesta salvació. Perquè, clar, va perdre contra el Tarazona 2-0. 2-0 i ja veieu que li va superar en puntuació i es va deixar a zona d'ascens. Sí que potser el Sabadell fa doble feina, no? Potser sí. Potser. Res més. Una cosa fa així. El Reus està a les semifinals del playoff d'ascens a primera RFF i va empatar 0 contra l'Ourense. Que va haver-hi polèmica, no? Crec. Sí, dues targetes vermelles a cada bàndol. a Galícia. Per cert, que abans ho hem dit, la Berta és del Terrassa. Simpatitza amb el Terrassa, per això no li feia tanta gràcia. No, m'ha sorprès veure tanta gent allà a Madrid, perquè el Terrassa amb l'afició... Penses que l'afició del Sabadell és Subecarros? Subecarros! En quin sentit? Home, quan les coses van bé, les coses van bé, van al camp. Quan no, no van. No sé, no crec. No es vol mullar, no es vol mullar. No es vol mullar. Declaracions interessants. Vale, Berta, doncs ara et tocarà mullar-te, vale? Perquè avui hem vist la roda de premsa de Florentino, no l'hem pogut comentar perquè ja teníem tot preparat i ens ha agafat molt a prop del programa, però què t'ha semblat a tu la roda de premsa? Bueno, no hem vist gaire, però el poc que hem vist, ha sigut brutal, en el sentit de... No sé, a mi em fa molta pena, la veritat, veure el Madrid així, i és que no crec que hagi sigut el moment per sortir i a sobre no parlar de futbol, perquè no s'ha parlat de futbol a la roda de premsa. Anem a fer una ronda de titulars sobre la roda de premsa de Florentino, vale? Un titular. Comencem amb el Víctor. Florentino no salva el Madrid, es salva a si mateix. És boníssima. Víctor, si tinguéssim un diari posaríem aquest titular, És brutal. Biel? És que jo no m'he vist la roda de premsa, però Florentino y el topo, ja està. És que jo què sé. Jo diria Florentino, en comptes d'un president, és un aficionat ultra del Real Madrid. Els mateixos que ha fet fora. Sí. I tant de Correcte. pecho trella. Jo si fos molt... És que diria una molt heavy, però no ho diré, ¿vale? Fora de càmera estàs. Sí, Florentino saca pecho. Ja està. Seré més. Jo diré... es nota que Florentino porta sense fer una roda de premsa des de 2013. Vale. Una altra bona pot ser també a Florentino li agrada l'abecedari. Sí, Sí. també. I Berta? No, jo diria Florentino ja és hora. Ui. Florentino ja és hora. És hora de Mourinho, no? Per això també? Sí. Tens ganes de veure Mourinho? Sí, jo crec que bueno, en el seu moment també va fer un canvi i és hora d'aquest canvi. A part, és una mica la situació, no? El Barça que està en el seu millor moment, el Madrid que fa I aigua... al seu moment jo crec que va treure una mica de complexa que tenia jo crec el Madrid amb el Barça de Guardiola i jo crec que aniria bé. No, la veritat que almenys, ja ho hem parlat, i això tenia raó tu, Moya, no? Que al final, fas una roda de premsa i resulta que només parles de... Que està bé, treus pits al Madrid, que val molt prestigiós i tot, però, joder, tio, venen de pagar-se 2 jugadors, acabes de perdre els títols i tot... Hòstia, tio, no surtis, a més, a ficar-te amb els periodistes. Crec que també fa mal al periodisme que es fiqui tant amb nosaltres, perquè al final tothom pot parlar del que vulgui, saps? O sigui, al final, si el Rubén Cañizares d'ABC vol fer un article criticant al Madrid, està en tot el seu dret. Una altra cosa és que es diguin informacions que no són veritat, això sí que estic d'acord. Però ja crec que ha traspassat una línia una mica perillosa de ficar-se també en periodistes que donen la seva opinió, saps? I sortint de la formalitat. O sigui, hi ha hagut un moment que hem vist Adri que estava literalment discutint cara a cara amb un periodista sense tota paraula, sense res. I al final que ha dit de... Sí, alguna cosa que ha dit una mica fora de to. Però clar, i a part, si tu fas una roda de premsa i d'urgència i vols dir el que vols dir, vols transmetre un missatge, està molt bé, però no permetis torn de preguntes, perquè si el torn de preguntes et serveix a tu per criticar la feina de cada periodista, no? Tot una mica... Jo crec que ens ha decebut els madridistes i ens esperava una altra cosa. I per últim, David, doncs estem d'enhorabona també a xarxes socials, no? Ho vols dir tu? Ho pots dir? Ho dic.
Doncs res, que som 2.700 a TikTok i 2.200 a Instagram. Un aplaudiment fort. Per tot l'equip de Descontrolats, Aquí estem... De primer a l'últim. Són 4 o 5, però són molta gent, o sigui que enhorabona a tots. I gràcies a tots i totes els que heu estat aquí. La setmana vinent més Descontrol, o sigui que no us perdeu el pròxim Descontrolat. Ciao, ciao, ciao. Bye. Descontrol, Descontrol, cada episodi és més top. Cada dimarts l'estudi tremola com els rivals de l'era Guardiola. Parlem de futbol, debatim amb passió i ens atrevim amb aquesta cançó. Descontrol. Descontrolats!